I l'Ajuntament de Santanyí ha tancat l'exercici del 2009 amb un superàvit d'1.600.000 euros. Segons fons municipals, és un dels pocs ajuntaments de l'illa que ho ha aconseguit. Des del PSOE a l'oposició, aquest remanent no és més que una manca de planificació a l'hora de calcular els comptes. Consideren que en temps de crisi aquest doble s'haurien d'haver destinats a temes socials, seguretat o neteja, entre d'altres. Per la seva part, el batlle de Santanyí, Miquel Vidal, ha assegurat que si dels pressupostos totals tenen un 8% de superàvit, significa que han sabut contenir la despesa. A més, ha destacat que el consistori no deu ni una sola factura a cap proveïdor. Que se van pujar els imposts d'una manera generalitzada en l'any 2008 i en l'any 2009 i ara tenim el resultat. El que jo he criticat molt en sèrio és que, evidentment, aquestes dobles que, segons ells, sobren, efectivament, els contribuents tenen dret a utilitzar-los des del primer moment. Es fa un grup de regidors i dius el dot, ja està o menys, perquè no sabem què ens passarà i es va gestar menys, té la conseqüència que llavors de tenir superàvit. Si haguessis gestat més dobles, evidentment, pues, llavors tindries dèficit.